Vinga, va, Sergio. A veure com ho classifiquem, això. Què és això, Sergio? Com es diu, aquesta figura? L'ajudem al Sergio? Sí. Què és? Una esfera. Molt bé. Vinga, Joaquim. Sí. Això no hi ha un per tot. Doncs no passa res. A veure, Joaquim, a veure quina agafa. Què és això, Joaquim? Un cul. Un què? Un cul. Un cul? No, un cul no. Com es deia? Un cub. Un cub. A veure. Molt bé, Joaquim. Vinga, Laia. A veure... Què és, Laia? Com es deia aquesta forma? Un cilindre. Molt bé, un cilindre. Perfecte. Vinga, Anna. Això és un cilindre. A veure... Què agafes? Un cilindre. Un altre cilindre, molt bé. Un altre. Vinga, Ivan. Què és? Un tub. Un cub. A veure com ho dius? Cub. Cub, molt bé. A veure on te'l poses, el cub? Ja diria. Bueno, però ja ho sabia, l'Ivan, molt bé. Vinga, Bet. A veure què ha agafat la Bet. Què és, Bet? Una esfera. Una esfera, molt bé. Una pilota de ping-pong. Sí, de ping-pong. Molt bé. Vinga, Roger. Cuidado que se'n va. No, no, se'n va. Deixeu passar el Roger. Roger, has de dir què és? Un cub. Molt bé, un cub. Vinga, va. David, vinga. No passa res si trepitgeu el paper, Una esfera. A veure, que no ho veig. Una esfera. És una pilota de petanca, Molt bé. Molt bé. Vinga, Jana, vine. Deixeu passar la Jana. A veure què ha agafat la Jana. Què és, Jana? Però ho ha de dir ella. Què és? Una palanca. Una pilota de petanca. Però com es diu la forma? Que és la mateixa forma de la pilota de ping-pong que ha dit la Bet? Molt bé, una esfera, veus? Has pensat, molt bé. Vinga, Carla. Cuidado, Carla. Molt bé, un cilindre. Vinga, vinga, Janiel. Què és? Què has agafat, Janiel? Una esfera. Que ens costa dir esfera, A veure, Marc. Clar, és que ens surt dir pilota, però no es diu pilota, es diu esfera. A veure, Marc, què has agafat? Què és, Marc? Deixeu-lo al Marc que pensi. Molt bé, un cub. Ui, que bé que estem classificant això, Vinga, Judit. Falta un. Carla, estàs mirant? Que bé que ho estan classificant. Cub.
Molt bé, un altre cub. Aquí. Ningú ha agafat cap prisma, A veure, a veure. Va, Pau. No passa res si no hi ha per punt. Clar. Va, Pau, vinga. Mireu, mireu que agafa el Pau. Ell ho dirà el que és. Què és, Pau? Un prisma. Un prisma rectangular. Oi que s'assembla al rectangle? Sí. Sí. Vinga, Adrià Tolosa, va. Deixeu seure el Pau. Ivan, para de fer soroll, sisplau. Estem gravant, A veure, l'Adrià què pensa? Què és, Adrià? Això que has agafat. Mireu, mireu. Mireu el que has agafat. Què és? És un cilindre? No. És una esfera? Tampoc. I què és un cub? Tampoc. I què serà? Un prisma. Molt bé, vinga. Molt bé. Vinga, va, David. Ai, has sortit tu. Doncs vinga, Raül, va, corre. Tots penseu molt. Veure? Què és això, Raül? Molt bé, Raül. Molt bé. Vinga, Helena, va. Ens està quedant molt ben classificat, això, perquè hi ha nens que pensen molt bé. Vinga, Helena, què agafes? Què és? Helena, què és? Helena, què és? Això que tens? És un cilindre? A veure? A veure? És un cilindre que té forma rodona i allargada. Que té forma rodona i allargada? No. Llavors què serà? Un? No, el cub no, no és un cub. És un prisma, Helena. Va, classifica'l. Vinga, qui no ha sortit? Vinga, Laura. Sí, però haurem de parar de gravar perquè si no serà massa llarg i no podrem posar l'ordinador. Què, Laura? Què has agafat, això? A veure. Un cilindre. Molt bé, Laura. Un cilindre. Molt bé. Mireia, no ha sortit? Doncs vinga, va. L'últim, Va, i el Marc i el Ivan que agafin els altres dos que queden. Veure? Un cilindre. Molt bé. A veure aquest cilindre. Molt bé. I a veure l'Ivan? Un prisma. Molt bé, Marc. Ivan, què tens? Ivan, què tens? Un cub. Molt bé. Posa'l, posa'l. A veure com ens han quedat aquests objectes classificats. Molt bé. El cub, el prisma, el cilindre i l'esfera que està tapant el Joaquim. Bueno, doncs vinga, que farem una fitxa igual que hem fet ara.